Les 8, un dia més, ressaca postelectoral a la plaça. Un minut de silenci, el cant dels ocells i comencem. Bon vespre. Com dèiem, bon vespre. Dilluns passat ens emplaçàvem a quedar de nou avui ja amb el resultat de les eleccions espanyoles. Anticipàvem que segurament no ens agradaria gaire, però que si més no podríem fer una mica de conya al respecte, que a falta d'altres recursos sempre va bé. Hores d'ara podem confirmar que, com era previst, els resultats segurament no ens agraden gaire a nosaltres, però és que a ells ben segur que no els agraden gens ni mica. El PSOE ha salvat els mobles, per això van voler fer-les tan de pressa, però el guany és pírric, dos diputats més a costa de Podemos i encara gràcies, però voldran governar i faran mans i mànigues, o mentides i enganys, si ho preferiu, per aconseguir-ho. Perquè qui ha guanyat, no ens enganyem, és el PP. Una altra victòria més pírrica encara, però 47 diputats més no és poca cosa. El més curiós és que han guanyat sense fer pràcticament res, llevat de dir que guanyarien, cosa que hauria de fer pensar, ja sabem que demanem massa, els que han perdut estan els governs, no només a Espanya, sinó també, i més important per nosaltres, a València o les Illes. Direu el que vulgueu, però el personal que vota no els ha agradat, sinó el què, si el com ho han fet els partits sortints. El PP ha replegat, com era previsible, les restes de Ciudadanos, però també una picossada gran de Vox que ni pinxa, ni corta, ni n'ha d'anar, excepte fer soroll i arrossegar-nos a tots cap a la dreta. Com a exemple d'aquesta no victòria, només cal veure el vídeo d'ahir vespre, quan el Feijó surt al balcó a parlar amb la parròquia i aquesta es posa a cridar Ayuso, Ayuso, i no el deixa parlar, començant a acabar la seva tomba, que com diuen per allà, a rei muerto, rei puesto, i el seu personal s'estima més les emocions fortes de l'ultradretana Ayuso i de Madrid al cielo, i per què queremos Vox si ja la tenemos en casa. Perquè el paper de Vox, tontos útils com un dia ho van ser Ciudadanos o abans aquell altre engendre d'UPyD, és emblanquinar les polítiques de dretes que acaben fent PSOE i PP, uns pels vots i els altres perquè els ve de mena, i contraposar poder repressiu quan el ramat s'esvera una mica més del tolerable pel que els que veritablement governen a la monarquia bananera que patim. Al respecte, una recomanació. L'exposició sobre el noi del sucre al Palau Robert, sobretot per la lectura actualitzada que a vegades només suggereix i altres fa prou explícita. En tot cas, uns quants de Vox enrabiats de menys ja ens va bé. Sumar no ha sumat res de res. De fet, ha restat 4 en diputats, en xifres, però molt més en democràcia, polítiques d'esquerra, imatge pública, excepte el pentinat dels cartells, i reflexió i pensament, que a l'esquerra, si més no, se'ls hi suposa, i aquí ni estava ni se l'esperava. Això pels que fa als estrictament espanyols i espanyolistes, monàrquics tots ells. Ningú suma res ni en té prou.
En Feijó ho voldrà, però no podrà. I en Sánchez ho desitjarà, però no arribarà, o sí? Un titular agosarat d'ahir a darrera hora deia Sánchez en mans de Puigdemont. Com a titular no està malament. Com a desig no sabríem dir-vos. Però com a realitat, què voleu que us diguem? Recordeu allò d'Espanya antes roja que rota, antes muerta que sencilla, Santiago cierra España y non plus ultra, o dita la catalana, d'on no n'hi ha no en raja. Abans es contubernarien PP, PSOE i el palco del Bernabéu per impedir-ho. I si no, recordeu què va passar fa 4 dies a l'Ajuntament de Barcelona. A més, ja sabeu que a Espanya els bipartits, bipolars, bicèfals i monotemàtics, quan les coses no els surten com els agrada, convoquen de nou eleccions a veure què passa, que qui dia passa any empeny i el ramat submís sempre se'ls pot convidar a justificar la farsa. Així que no descartem eleccions aquesta vegada per les vacances de Nadal. Això dels partits de fora, bé, però els de casa tampoc han sortit ben parats. Gens ben parats. Ja van avisar les eleccions municipals i la tendència s'ha confirmat i engreixat. 700.000 vots menys pel cap baix a repartir, no equitativament, entre Esquerra Republicana, Junts i la CUP. Del PDeCAT, amb la convergència ressuscitada i tornada a enterrar, millor ni parlar-ne. Junts salva els mobles, es queda amb 7 i resulta que pot influir molt més del que ens pensàvem. Tornarem als temps de la puta i la Ramoneta, del peix podrit al cova o les raons d'un estat que no és el nostre? Esperem que no. Van ser els primers en adonar-se que s'estaven allunyant dels seus votants i van marxar del govern de la taula de diàleg, més mítica que la taula rodona del rei Artús, sense ginebres, ni lancelots, ni sants grials a qui encomanar-se, excepte els de l'exili. Tot i això, potser el legitimen les urnes d'un sistema electoral més que discutible, però has perdut 150.000 vots. Ja sabem que al final el que compta és el que faràs amb el que tens, però el personal estarà alerta i expectant i ja no li varen els jocs de saló envellits i inútils. La pèrdua de la CUP és semblant en vots i més cruel en diputats. Cap. I moltes sensacions particulars d'haver llançat els vots. Com Junts, també van adonar-se potser més tard de la pèrdua de votants i en el seu cas pitjor, d'afinitats. Per polítiques que ni duien enlloc ni es visibilitzaven com cal. Però la reacció ha estat lenta i no hi ha hagut prou amb una campanya prou decent arrossegada pels recents resultats de les municipals, especialment a Barcelona. Diuen que això del Congrés no és precisament el seu hàbit, però caldrà veure què passa amb els altres hàbits i hàbitats que reclamen com a propis. Deien fa temps que anaven lents perquè anaven lluny, doncs més val que vinguin a prop a veure per on va el camí. Els que sembla que ni se n'adonen ni sembla que ho vulguin, ni aconseguim trobar cap gest d'autocrítica, reflexió pública i voluntat d'esmena, són els d'Esquerra Republicana. Més de 400.000 vots menys, cap lideratge plausible i possible, de 13 a 7 diputats que encara pintaran menys a Madrid del poc que havien pintat fins ara, si no és a remolc del 7 de Junts i de les veleïtats de Pedro Sánchez. I mira que estaven avisats, no només per les recents municipals, que la cosa no ve de 4 dies i els signes i senyals han estat més que evidents. Com es pot governar si t'entestes a viure al marge de la realitat? Això ho pots fer quan ets prou rellevant per influir en crear una realitat adient. Quan la realitat et cau a sobre i amagues el cap sota l'ala o sota la taula de diàleg o de silencis còmplices o sota la submissió, doncs passa el que passa. Encara deien ahir que era un resultat històric. No sabem ben bé què volien dir amb això. De fet, tot acaba sent història, sobretot quan tu mateix passes a ser mera història. Avui corria un comunicat del col·lectiu 1 d'octubre, un corrent intern d'Esquerra Republicana exigint aquesta reacció. Davant les previsibles eleccions catalanes properes i les gens descartables eleccions espanyoles per Nadal, doncs seria cosa d'anar-s'ho mirant ja si encara poden. Ningú sembla voler parlar de l'abstenció, després d'una campanya que ha mostrat molt poc respecte per a una opció tan legítima com qualsevol altra, una campanya tan pública com privada. Però tots aquests vots de menys no han anat a parar pas tots a altres forces polítiques. No parlar-ne
forma part de les mateixes ignoràncies que lamentàvem abans. I no per no parlar-ne desapareixeran les sensacions dels que no han anat a votar desencantats, desmobilitzats, desemparats de propostes engrescadores, però alhora crítics i amb voluntats de fer evident un descontentament que no es pot ignorar. Però això només són resultats i la Lliga continua en competició, que com deia el mestre, futbol és futbol, urnes i votar no són necessàriament democràcia, recordeu el tercio familiar, i Ítaca encara queda lluny i encara ens queda anar més lluny. Perquè aquí calem tots, cadascú amb les seves propostes, amb les seves dèries, amb les seves afinitats. La llibertat és per tots i en un país necessàriament divers necessitem de la diversitat d'opcions veritablement democràtiques i cal pensar més enllà de les institucions apropiades i subvertides, més enllà dels paranys constitucionals, més enllà d'aquest hàbit d'arrencar-nos els ulls entre nosaltres on pesen més els odis compartits, les lluites compartimentades que les afinitats per descobrir. La democràcia no ha de ser aquesta convocatòria periòdica a les urnes que legitima només la continuïtat d'un règim que ja va néixer corrupte i corruptible i que només busca còmplices que sempre seran comparses manipulables. La democràcia és molt més, és debat necessari, acords i desacords, línies verdes i línies vermelles, respecte i complicitats, conflicte i pacte, idees i propostes. La democràcia és al carrer, és a la plaça pública, som nosaltres i molts altres com nosaltres en aquest petit país que sí que és el nostre. M'has tocat el cel i sense prop l'infern. Camina sense por, sense destí, sense saviesa. Fugint del que no entenc, fugint d'aquest present, pensant aquells anhels és l'única forma que tens de continuar. Tornarem. Sortim d'aquesta tempesta, que amaguem l'estre diferent, però vol i ens va sentir que hi tornarem. Tancar aquest descenser, comences el mateix, tornem a les arrels dels somnis que vam veure temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal no cari cervell i no volem perdre ningú aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta. Però com ja et va sentir que hi tornarem.
cartell d'aquesta setmana deia: qui en reprimirà ara? Com si la realitat volgués avançar-nos la resposta, avui mateix ja ens hi hem trobat. La Clara Ponsatí ha estat detinguda pels Mossos a Barcelona. El Llarena, com bon Pilat, quan no fa de Judes, s'hi ha rentat les mans i ho ha deixat en mans del jutge de guàrdia, que, hores d'ara, ja l'ha interrogada de Bades. La Ponsatí no ha contestat cap pregunta i l'ha deixada en llibertat, si és que això es pot considerar llibertat. La Clara ha fet una jugada, si no mestra, sí cridanera. Ha fet el mateix que va fer el Pedro Sánchez després de les eleccions municipals i autonòmiques, convocant per sorpresa unes noves eleccions generals, canviar completament l'agenda i el discurs del dia següent. De bon matí, avui la Clara Ponsatí, des del carrer de Carolines a Gràcia, ha anunciat que corria per aquí, que es quedava i no pensava marxar, amb Llarenes o sense. Tot un gest no exempt de provocació, però que ha posat en primer pla, si més no per nosaltres, però també amb ressons a Madrid que hi ha un conflicte que està vigent i que la submissió i l'acatament no són les vies per enfrontar-lo. Teatralitat i escenificació, sí. Però què ens queda? No ve d'aquí una escenificació més després de les eleccions del Todo o Nada i Santiago Cierra España, que o vienen los fachas o vienen los rojos. Si més no, a la Clara se l'entén. Com era previsible, tristament previsible, els Mossos s'han afanyat a detenir-la. Curiosament, el mateix mosso que la va detenir l'altre cop no en tenia prou amb aquell minut infame de poca glòria que en necessitava un parell més. Filmats en primer pla, a no ser que els Mossos tinguin una unitat especial, els Ponsatí, Brimo, Suats o alguna cosa per l'estil, n'hi hauria per fer-ne una sèrie Netflix. Diuen que la conversa ha anat més o menys així. El mosso diu: ja sap què venim a fer? I ella li ha dit: sí, sou al servei dels espanyols, sou les forces d'ocupació. Mosso a part, quan més a part millor, vistes les seves prioritats, repressió d'independentistes o el servei dels desnonaments, semblen les prioritats principals. La repressió, la judicialització, la falta de solucions realment polítiques, la manca de propostes concretes i concretitzables han estat completament absents d'aquesta campanya electoral que acabem de patir en carns pròpies. Sembla que l'única estratègia per resoldre el problema sigui ignorar-lo i deixar que els diversos braços armats de l'estat profund i del superficial vagin fent la feina bruta fins a l'esgotament i desaparició de tots els desafectes. Per això, gestos com aquest ens valen, fan soroll i ens ajuden a recordar on som i on podem seguir estant si no fem res. Perquè per gestos els de la capital ens guanyen sempre. Els fiscals sospitosos habituals s'han esperat avui per demanar al Llarena que torni a presentar les ordres de cerca i captura de Puigdemont i companyia. No fos cas que les eleccions els espatllessin la jugada o la jugada espatllés les eleccions. El títol del cartell, qui en reprimirà ara, és de fet un manlleu d'un article que va publicar la Marta Rojals a VilaWeb fa uns dies i que es titulava "Qui en reprimirà els pròxims 4 anys?". Article de lectura recomanable. Quina prosa que gasta la Marta, del que volem reproduir al final. De fet,
des del punt de vista d'això nostre, tant abstencionista com votacionista, podem obrar segons la nostra consciència tranquil·lament, perquè el panorama serà invariable per als mínims que compartim o ens tornaran a reprimir els blaus o ens tornaran a reprimir els vermells. Pel que fa a la resta, tot apunta com un gran mal o un pax bicolor que ha de tornar obsolet el xantatge del llop. Blaus i vermells, vermells i blaus. Res enconjurat perquè el vot indepe, i quina feliç coincidència amb l'abstencionisme, no hagi de pintar mai res al seu congrés. Per la meva part, quedo a disposició de la humana curiositat per veure què resultarà d'aquesta combinació rocambolesca de lluites compartides. Ah, i per si hi ha algú que s'ho demana, què podríem ser dos o tres? Ja dic que servidora, votaré diumenge com un animal, i no és cap endevinalla, perquè com a persona, com la persona que sóc, no hi ha cap esperança possible a Espanya. Això va ser publicat al VilaWeb del dia 17, si el voleu llegir sencer. Però la pregunta bona per nosaltres seria: hi ha cap esperança possible per nosaltres? En tot cas, només les que nosaltres, i només nosaltres, col·lectivament, siguem capaços de construir, enfortar-nos. Endavant. Sentim tots els pobles, no ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. Volem que si no hi ha estornos de passa. Cosetes, una, avui no hi som tots perquè l'ANC ha convocat, per sorpresa, molts ho sabreu, una convocatòria a la plaça Sant Jaume. Com ha estat tot així molt precipitat, nosaltres hem decidit mantenir l'acte aquí a la plaça. Veig que érem gent per a tot arreu,
per Sant Jaume i per la plaça, i a quants més llocs millor, i el que ve a continuació té a veure precisament en això. Abans de repassar la llista dels actes que avui veureu i sabreu per què és una mica més llarga de l'habitual, també recordar-vos, ens ho ha recordat un company de la plaça que ens ha dit: escolta, que jo sóc analògic, però ei, estaria bé recordar que continuava el judici de l'Eric. Si abans parlàvem de qui ens reprimirà ara, ens segueixen reprimint de moment els mateixos que ja hi havia, i l'Eric tindrà la seva tercera sessió de judici, l'Eric de Terrassa, el dia 26 de juliol, i hi ha una concentració a l'audiència provincial del passeig Lluís Companys. A les 8:15 surt de l'estació del Nord de Terrassa el seu grup de suport, i a les 9:30 hi ha una concentració davant de l'audiència provincial, és a dir, al passeig Lluís Companys, no a la Ciutat de la Justícia. Però hi ha més coses. Avui tenim una llista important d'actes i ara mateix sabreu per què. Bé, bona tarda. Això que ha introduït el Pere té un titular bastant senzill i és: Rufián, ets un cretí. No perquè siguis d'esquerra, ja sabrà esquerra què fa amb tu. No perquè visquis més pendent de Madrid i de fer el peripé per allà, que cada cop t'assembles més en Duran i Lleida, malgrat la cabellera, estàs més pendent de Madrid que no pas de Catalunya, dèiem. No perquè t'hagis acabat convertint en una paròdia de tu mateix, ja en forma de farsa, que cada cop menys gent se'n passa. No, és simplement perquè ens has faltat el respecte i ens has ofès, i això requereix una resposta. Durant les baralles de la campanya, en Rufián va voler apropiar-se en exclusiva i amb cinisme de la llibertat dels presos polítics. En tot cas, de la llibertat dels seus presos polítics i els de Junts, que no podien anar separats. Per anar, que gràcies a les seves negociacions de despatx en secret i negades per ell mateix repetidament, els presos havien aconseguit l'indult. A banda de l'indult, reversible i revisable, que tenen els presos, uns quants dels quals sembla que encara siguin, si més no mentalment, a la presó, a banda de l'absència d'amnistia, i no diguem l'absència de discutir la legitimitat dels judicis mateixos, i no només faltaria la de la mateixa sistema judicial espanyol, a banda de tot això, qui el legitima per ignorar totes les lluites, aquestes veritables, als carrers del nostre país, precisament per la llibertat d'aquests presos i també dels altres que volgudament ignora? La poca raó que tingui, perquè una petita part de raó sí que en té, bé que es van reunir per veure el preu que els farien pagar, Espanya per tot això, es fa a miques davant d'aquesta volguda ignorància, d'aquest menysteniment, d'aquesta ofensa a tants i tantes represaliats i represaliades, precisament per lluitar sincerament per la llibertat dels presos al marge de les seves simpaties pels respectius partits polítics. Només perquè, com aquí, com ara, posàvem i posem la llibertat per davant de tot. On queda Urquinaona? D'on, per cert, el van fer fora escridassant-lo a l'Arc de Triomf. On queda Urquinaona, que va fer marxa enrere la Policia Nacional amb la cua entre cames? On queda l'aeroport, la Jonquera, on malgrat el tsunami desarticulat la gent va donar la cara i el cos? On queda fins i tot l'1 i el 3 d'octubre? On queden els centenars de carrers, places i pobles on la gent es va autoorganitzar per fer visible la lluita? No només en temps d'eleccions, sinó cada dia, cada setmana i cada cop que podien. On queden els resistents que, malgrat les ordres de desmobilització, han seguit i segueixen resistint, també contra els que, com ell, ens volen obedients, perquè ells no saben desobeir, atrapats en el règim? Ignorar tot això, entenem que és ofendre, és menysprear, és sobretot i especialment una falta de respecte. Rufián, ets un impresentable. I com a impresentable, encara que amb poques esperances que t'esmenis ni et disculpis, ara mateix, avui aquí, ens recordarem tota la gent que persisteix als carrers
encara avui i malgrat la gent com tu. Les concentracions periòdiques que encara a data d'avui s'estan celebrant són: Meridiana resisteix, cada dia de 20 a 21 a 30. Enriqueta Gallinat, cada dia de 20:30 a 21. Sabadell, la gent de la plaça, cada dia de 12:30 a 13 a la plaça de Sant Roc davant de l'Ajuntament. Col·lectiu Silenci, davant del Parlament, tots els dies que hi hagi ple de 1 a 3 del migdia, normalment dimarts, dimecres i dijous, cada 15 dies. Música per la llibertat al Berguedà, cada dia cant dels ocells a les 19 a la plaça de Sant Pere de Berga, a les 21 a la plaça de l'Església de Santa Eugènia de Berga, a les 21 a la plaça de l'Ajuntament de Sant Fruitós del Bages i cada dilluns a les 20 a la plaça del Carbó de Vic. Lluitem i guanyem. Font Nova de Sants, cada dilluns a les 8. El Cor de la Paeria, cada dilluns a les 20 a la plaça de la Paeria de Lleida. Independència, ni un pas enrere. Cada dilluns a 3:15 a la plaça de la Pagesia d'Esparreguera. Olot, davant de l'Ajuntament d'Olot, cada dilluns a les 19:30. Vilanova i la Geltrú, cada dilluns a les 19 i a les 19:15, concentració silenciosa amb pancartes a la cruïlla de la Rambla Principal amb Francesc Macià. ANC Casà de la Selva, al Pla de la Coma, cada dilluns a 8:15 del vespre. Lectures amb marxants de paraules, música per la llibertat i cròniques de la repressió. Vic, àvies i avis, de la plaça de Vic per la independència, cada dimarts a les 11. Comissió de la Dignitat, a la comissaria de Via Laietana, el primer i tercer dimarts de cada mes a les 19. Llibertat al Nen de la Rutlla, cada dimecres a les 8 del vespre a la plaça del Nen de la Rutlla. Dimecres a la plaça del Rei, cada dimecres a les 19. ANC Sant Andreu, cada dijous a les 19:30 a la plaça Orfila. Les Corts 1 d'octubre, la plataforma 1 d'octubre de les Corts, cada dijous a les 19 a la plaça Comas. A Mas Enric, gent de Montblanc per la Llibertat, cada dijous a les 7. Torelló, ANC Osona Torelló, cada dijous a 9:15 a la plaça Nova. Músics per la Llibertat, al Firal de Sant Feliu de Pallerols, cada dijous a les 7 del vespre. Els diumenges van a on els hi demanen. Concentració per la Llibertat organitzada per Blanes per la Independència, cada divendres a les 8 davant de l'Ajuntament. ANC de Tàrrega, tercer dissabte de cada mes a les 12 a la plaça Major de Tàrrega. Ponts per la Independència, cada diumenge de 16:30 a 18:30 als ponts de les autopistes. A Vic, pont de la Malla a la C-17, a Orís, pont de Can Blanques a la C-17 i a Gurb, el pont de Gurb a la C-25. Coets per la Independència, el primer dia de cada mes a les 9 a Borgonya, davant de l'Església, a Torelló, als apartaments del Col·legi Fontsalà, a Viladrau i a la plaça 1 d'Octubre, a Centelles, a Gurb, a Folgueroles, a Orís i a Sant Pere de Torelló. Concentració a Tallà, cada dilluns, primer de mes, davant de l'Ajuntament a les 8. Concentració a Cornellà, cada dilluns a les 7, davant l'Ajuntament de Cornellà. Xarxa CDR, un grup d'independentistes, es concentra cada dilluns de 20 a 21 a la plaça Alfons 12 de Tortosa. Consell per la Llibertat de Sant Vicenç dels Horts, un grup de partits i entitats de Sant Vicenç, es concentren periòdicament en suport dels represaliats, tots els dies 14 de cada mes a la plaça de la Vila a les 8 del vespre. Àvies i avis de Reus per la Llibertat, Taca d'Oli, col·lectiu que agrupa 29 municipis a la plaça de l'Ajuntament de Reus. I Gràcia i Llibertat, com nosaltres, cada dilluns a les 8 a la plaça de la Vila de la Gràcia. Gràcies a tots per ser-hi. Vosaltres, sí, veritables lluitadores i lluitadors per la llibertat. Visca la terra. Viva!